Maria Greber compta amb sessions de musicoteràpia des de fa alguns mesos. Quan des de fa algunes setmanes van assabentar-se que el Music Hack Day, inclòs dins de la secció I+D del Sonar Festival, girava entorn al tema de la neurociència, no van dubtar a participar-hi. El Music Hack Day és una trobada de hackers on aquests han de desenvolupar aplicacions que tinguin a veure amb la música i la tecnologia. Maria Greber, a través d'un programador amic, ha presentat en aquest certamen una aplicació que permet detectar l'estat anímic de la persona. Que nosaltres partim des de l'historial musical de cada usuari. La idea era coordinar una mena de playlist amb el teu historial musical que et permetés canviar el teu estat d'ànim. És a dir, si per exemple tu et trobes en un estat de tristor, intentar que mitjançant aquesta aplicació es detecti aquesta tristor i coordinar-la amb la teva playlist que t'augmenta l'estat d'ànim, que et passes de tristor a alegria. Aquesta eina seria molt útil per a pacients que troben en la musicoteràpia una fórmula per millorar la seva qualitat de vida. De moment, però, està només en fase de desenvolupament. La idea és que més endavant sigui algo que els indicadors siguin molt fiables, que sigui tot perfectament coordinat i estructurat. Ara per ara és un esborrany, però a través de... Amb aquesta edició el que s'ha fet, amb aquesta primera aplicació, és que a través d'un casc que detecta ones cerebrals puguis determinar quin és el teu estat. La proposta va ser premiada per una de les empreses partners de l'esdeveniment per la seva originalitat i utilitat. Ara, des del Music Technology Group de la Universitat Pompeu Fabra s'han interessat pel projecte i per poder desenvolupar-lo. L'aplicació ha comptat en tot moment amb el recolzament de l'Institut Català de Musicoteràpia. Maria Greber respon a la necessitat de musicoteràpia. El Maria Greber respon a la necessitat de